pressa. Sí, però dic que no veuràs. Vale, li hem fet una prova. Ha de fer un míting. Aquí veurem la capacitat que té aquest senyor de fer mítings. Li hem proposat un tema. Ell no ho fa. I la banda li anirà dient paraules que tindrà que incloure en aquest míting. Ho aconseguirà o no ho aconseguirà? És molt difícil, això. Vosaltres què penseu? Sí. Tema. Hem d'anaccionar la ràpida i turcosa com a barris en posta i substituir els càntaros per cocoteros. Li dic aquí? I com ho crec? Vinga. Ja pots començar. Aquí tens la trim, que feu altre. Benvolgudes amigues i amics d'Amposta, jóvens, jovencells, juvenívos, jornalers tots plegats, molt bona nit a tots. Vosaltres sabeu que Amposta té un gran dinamisme. Vosaltres sabeu que Amposta és el motor del territori. Tiranossauro Rex. El més oportú serà que deixem un estat de tiranosaurus, que anexionessin Sant Carles de la Ràpita i Tortosa, que serà la forma de donar un aspecte important al nostre territori. Penalti. Ja sé que a vegades això és difícil, ja sé que tindrem arbitratges dolents, ja sé que ens poden pitar algun penalti, però si nosaltres tenim tenacitat, si nosaltres tenim voluntat, si nosaltres annexionem Tortosa, Sant Carles de la Ràpita, garantitzarem que tots els ciutadans d'aquest territori, tots els migdies, tinguin una bona tassa de bequet. Per això ens volem fer molta confiança en les nostres pròpies forces, en molta confiança en el nostre projecte. Alguna vegada això ens donarà molts i molts de cap. Aquest projecte és important. Per tant, sempre tindrem que tindre a la visita unes pastilles de paracetamol. I francament, hi ha moments que pareix que es pugui... Tanga de leopardo. Tanga de leopardo. Us acusaran de tot. Us acusaran d'exhibicionistes. Us acusaran de que portem tanga de leopardo.